Ple absolut en la primera xerrada organitzada per l'Aula d'Extensió Universitària per a gent gran d'aquest any 2023. Queda clar que el tema interessa, la importància de la intel·ligència emocional per a la nostra salut mental. Per parlar-ne, la GEBO havia convidat dues persones molt vinculades a Granollers, la neurocoach experta en PNL Ingrid Ballesta, que per motius importants no va poder participar a la classe, i el psicòleg Josep Gendre, que va donar una lliçó sobre les emocions i la salut mental. Gendre va exposar de manera molt didàctica i amb exemples molt entenedors la importància de la gestió de les emocions per aconseguir el benestar emocional. Jo puc estar enfadat i no passa res, tinc 5 minuts i em puc enfadar, però si estic enrabiat tota la vida, això té unes conseqüències en la meva salut mental i, per suposat, en les meves relacions, probablement. I així amb tot, des de les emocions bàsiques que explicarem avui, podem veure com aquestes emocions bàsiques barrejades, per això deia allò dels colors, formen altres emocions, com la vergonya, per exemple, o la culpa, que ens poden acompanyar tota la vida i això, a l'acompanyar-nos tota la vida més intensament o menys, ens poden donar més o menys benestar, en aquest cas de salut mental. La GEBO organitza 33 conferències durant el curs, una cada dimarts, i totes al Museu de Granollers. Les properes sessions a les que es pot assistir giraran al voltant de la història, la música, la dona i l'islam i l'esport. I parlem de música, parlem de cinema, fem matemàtiques i també parlem de les emocions des del punt de vista de professionals que ho toquen cada dia i que treballen en aquest àmbit. La GEBO és una entitat la finalitat de la qual és facilitar l'accés a la cultura en l'àmbit universitari a les persones a partir de 55 anys.